Mostren el temps d'anticicló, que serà protagonista força dies més. Ara mateix ja estem dient que aquí, a la platja de la Barceloneta, en directe, estem gaudint d'uns 18 graus. Hi ha barris del centre de la ciutat que han arribat a 20 graus fa 3 quarts d'hora. L'aigua del mar, que per cert està molt neta, fa dies que no plou, l'aigua del mar es troba un grau per sobre del normal. La tenim pràcticament a 16 graus aquí a l'àrea de Barcelona. Alfred, veiem el mapa...